Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re. La corda que concorda. Uep. Oh, què fas raspallant-te les dents amb una escombra? I tu, què fas tocant la bateria amb un escat de violí? Me'ls he trobat junts per aquí. Sona divertit. La bateria se toca en la maqueta. Ja ho sé, Jambo. Ai, si la meva repredina em veiés picant timbals en el seu arquet de violí. Així deu ser molt antic. Tan antic com el seu violí. Te mors de ganes de sentir-lo, no es veu? Sí! El vaig guardar a sabre dels instruments de corda fregada. Corcera, què hi fa una trompeta en el lloc dels violins? I què hi fa un acordeó en el lloc de les trompetes? I què hi fa una tuba a l'art dels acordeons? Tots els instruments estan desordenats. Ara no puc jugar, Dubidu. He d'endreçar tot això. Què hi fa tot això a l'art dels instruments de vent? L'arpa és un instrument de corda, però la timbala és de percussió. El sintetitzador és electrònic. Ara no puc jugar, Dubidu. A veure si acabem d'endreçar i trobem el violí de la besàvia del Jambo. Oh, meu! Oh, Dubidu! Vine aquí! El violí! L'has trobat! Percussió! Jambo! Mira què hem trobat! Un moment, Jasmine. Ara no puc estar per tu. Però és que el Dubidu... Si me distreu, perds la melodia dels pensaments. Llamps i bemols. Què hi ha allà? Un ukelele. Aquí no hi ha ordre ni concert. Dubidu, què fas? Oh, esclar! Quina bona idea, Dubidu! Ja tenim una corda. Ara necessitem 3 cordes més. Un pèl de gat! Gràcies, Dubidu! Ara només em falten 2. Corda d'estendre. Corda de guitarra. Ja les tenim totes! Això fa una altra cara. Però no podran escoltar el violí, Jasmine. No ha aparegut per lloc. Doncs a mi em sembla que sí. L'has trobat? Ja veuràs quin so més guapo i delicat. La. Corxers, què és això? Sinfonia de pèl de gat i corda d'estendre. Sona divertit, eh? Oh, i tant! Tan divertit com fer-se netes les dents amb una granera.
És que se m'han trencat les cordes només de tocar-les. Has fet bé de canviar-les. Eren molt antigues. Però un violí ara més té cordes de violí. Cordes de contrabaix, cordes d'ukulele, una corda per a saltar. Aquí. Hi ha molts instruments de corda, però cada instrument necessita el seu tipus de corda. Com hi ha molts jocs de pilota, però com bé sabeu, cada joc té el seu tipus de pilota. I amb una de bàsquet no podreu jugar a ping-pong. I amb la de futbol tampoc podreu jugar bé a golf. Cada cosa pel seu nom, cada nota el seu moment. I a cada instrument la seva corda. Amb una raqueta no podeu fer els estrellats. Amb una paella el tenis no guanyareu mai. Cada cosa pel seu nom, cada nota el seu moment. I a cada instrument la seva corda. El puc tocar? Té tot teu.